Quan va cremar Can Font, el polígon industrial de Can Ricard, dins encara hi quedaven alguns objectes dels artistes que van abandonar la nau el desembre passat, mentre es negociava el futur d'aquest recinte fabril. Aquest grup d'artistes esperaven retornar a aquest espai, on havien treballat durant 10 anys. Nuestra palabra sigue siendo la misma. En cuanto se decida el uso definitivo de la nave, nosotros salimos. Mientras tanto, ¿para qué dejarla morir? Porque pasan cosas como lo que ha pasado. Es mucho más fácil que se queme una nave que no había pasado nunca nada en 10 años. Y lo que pedíamos era eso, poder seguir trabajando. L'incendi de les naus, per tant, no ha canviat els seus plans. Segueixen demanant el seu espai a Can Ricard. I per reivindicar-ho, aquest col·lectiu d'artistes, hereus dels ocupants de Can Font, van crear l'associació 921, formada per creadors de diferents disciplines, encapçala un projecte en xarxa on conflueixen l'art, la ciència i la tecnologia, i on l'espai de creació és alguna cosa més que un simple lloc per produir. Pot convertir-se això en un viver de tallers, d'artesans i de petits industrials amb un baix impacte ambiental, però amb una possibilitat de sinergia respecte a la creació i a l'art molt interessants. Nos interesa muchísimo, muchísimo el estar dentro del espacio, de espacios productivos en la ciudad, porque queremos ser un espacio productivo más, un lugar de producción más que de recursos, un lugar de producción. Y nos interesa estar junto a otras formas de producir, como son las industriales o pequeñas industrias, porque de ellas podemos aprender mucho y creemos que podemos aportar a la par. I per a ells aquest espai és Can Ricard. Per això s'han sumat a les reivindicacions veïnals que demanen fer d'aquest recinte un centre de producció industrial, artística i d'equipaments pel barri.